Bona hora, estem a Puigcerdà, la capital de la Cerdanya, la gran vall reclinada dels Pirineus. En el programa d'avui anirem a Das per visitar el seu museu i descobrir els aspectes més significatius de la vida a la comarca. A bord, coneixerem un productor de melmelades i patés al capdavant d'una empresa familiar que és tot un referent entre els artesans pirinencs. I a Vilallobent seguirem tota la jornada de sol a sol a Teresa Torné, una agricultora de pataques que ha estat pionera creant un espai pensat per vincular persones i aliments donant un valor afegit a aquest cultiu tan humil. Mos acompanyen? Entre la serralada pirinenca i les serres del Cadí i Moixeró s'estén la comarca de la Cerdanya. Gràcies a la seva privilegiada situació geogràfica, l'agricultura i la ramaderia extensives l'han caracteritzat des de temps immemorials. Este territori destaca per la gran abundància de productes autòctons, propis de cada època de l'any. Mas Montagut, aquí hem quedat amb la Teresa. Teresa? Hola. Hola, ets Teresa? Soc la Teresa. Soc Quique. Hola, Quique. Què tal? Què puc passar? I tant, vigila el bailet, que en rampa. Bueno, anirem amb compte. Vale. Vale, sí, pots deixar obert. Vale, gràcies. Perfecte. Mira, que acabo aquí de fer una feineta. Què estàs fent? Estic traient les fulles de l'abeurador, que ara la tardor cauen. Sí que... I se m'embussa la pica, llavors... Ah, tota l'aigua per fora. Em fa tot un merder d'aigua fora. Què tal? Tinc la mà molla. Molt bé. Bon dia, com estem? Bé. Aquesta és la feina que hem de fer avui, desembossar l'aigua? N'hi ha moltes més, però començarem per aquí. Què et sembla? Deu estar una mica freda, aquesta aigua, no? No, toca, aviam. Què et sembla? Pues com la de la platja. Sí, igual, que sí? Olin. Sí, la nota és freda, en sèrio? Aquesta gent de muntanya... Sí. Estan acostumats. Som una mica... Però no veus que estan liles, aquestes mans? Estan... No, això ve per la circulació. No, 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 si estan circulant, està la plaçada, està circulant. Vull dir que ja comencem bé. Bueno, ja està, feina feta. Esmorzar? No encara. Ja suposo que no. Som-hi. Va, anem on. D'un altre fil, que obrirem. Vols obrir tu? Sí, ja sóc expert en obrir bailets. Vinga, va, jo tanco. Saps la importància? Perquè hem trobat moltes manetes i molts pastors d'aquests, però clar, això és la seguretat també de les persones. Sí. Perquè no surtin els animals. Per a compte, per a compte, no. No, no, no sí. M'enrampo, no. Ara quan enxufi. Som-hi. Seguretat de persones i animals. Per sí. Això cal respectar-ho. Obrir bé. Sempre i tancar-ho. I aquí és el camp de les pataques, això? Com ho has dit, això? Pataques? Pataques, no? Aquí n'hi ha trumfes. Trumfes? El camp de les trumfes està allà dalt. Quirem després. Vale. No anem a fer trumfes. No, anem a controlar el bestiar, que tot estigui bé. Jo tenia preparat per a fer pataques. Bueno. I ara em dius que seran trumfes. Trumfes. I això de trumfes, que és trumfes. Allí ho diem quan juguem al guinyot. Diem triunfo! Ah, aquí estan les vaques, no? Això són els vedells, que s'han tret ara aquests dies de les mares. Sí. Les vaques estan engegades, pasturant. I aquí què hem de fer? Mira, acostarem a menjar els vedells, què et sembla? Això li dieu forca o també teniu un altre nom? Forquetes. Per nosaltres són les forquetes. I què els estem donant de menjar? Mira, això és herba que hem recollit durant l'estiu d'aquí a la finca i barrejat amb una mica de farratge sec, també. Que s'atipin. I això... Ho produïm aquí, o sigui, tenim les vaques justes, diguéssim, per tot el menjar que recollim aquí. Tanquem el cicle. Aquí s'engreixen i després lots de vedella. Tot se queda a casa, als xiquetes. Exacte. Això ho tenim. Anem a les trumfes?
A les trumfes, sí. A les pataques. Bé, sí, m'agrada. Som-hi. No, si al final vos tindré tots ensenyats. Sí, que sí. Aquí, eh? Aquí mateix. La forqueta, o la forquilla. Les forquetes. Les forquetes. Vinga, som-hi. A la comarca hi trobem un municipi on s'ha creat un espai que recull els aspectes més significatius de la vida cerdana, en la vocació de recuperar el patrimoni etnològic d'esta zona. Voleu saber com es vivia i caminava antigament a la Cerdanya? Ara us ho explico. L'origen d'aquest espai va començar en el moment en què molts pagesos van decidir tancar les seves explotacions i no sabien què fer amb les seves eines. Aquesta problemàtica l'Ajuntament la va afrontar recollint totes les eines que ja no volien els pagesos i crear un espai on poder commemorar tota aquesta vida, recordar-la i que tots la tinguem en la memòria. En el museu hi trobem 6 àmbits. Comencem pel rebedor, que ens mostra una commemoració de les famílies que van donar. Després ens trobem a la cuina, on trobem doncs, una escenificació de les cuines que teníem abans. Continuem i ens trobem amb els diferents estris que es feien servir per treballar al camp, junt amb el racó de l'escloper, un dels oficis que havia de fer el pagès a casa seva. I acabem amb la sala on ens mostra com el pagès treballava amb el seu ramat, què desprenia, quins eren els derivats de treballar amb les ovelles, amb les vaques. La vida abans a la Cerdanya del pagès era molt dura. Treballaven en temperatures extremes, tant a l'hivern com a l'estiu. No tenien, a casa seva no tenien calefacció, les parets els entrava l'aire per tot arreu. Havien de refugiar-se com fora, treballaven amb el que els donava la terra, el camp, el bosc, perquè la majoria d'eines estan fetes doncs, de tallar un pi i amb la fusta que se n'extreia doncs, feien una eina. El caràcter de la gent de la Cerdanya s'ha forjat en relació amb el seu passat, amb la seva obligatorietat de treballar dels seus tempos. Actualment trobem en ús encara els raspalls, aquells pagesos que són més polits, més nets, després de passar l'embaladora trobem encara una mica de rastrell d'herba, doncs amb el raspall l'arrosseguen per poder aprofitar aquella herba que no es quedi a terra. Doncs vinga, hem arribat al camp de les trumfes. Tot este camp hem de fer en esta aixada? Farem el que podrem. Vale. Entonces, que d'això en diem arpelles, també, eh? Ah, bueno. Arpelles o aixada? Arpelles. Deixem-ho arpelles i trumfes. Sembla bé? Mentre me deixes dir pataques... Vale. Què hem de fer aquí? Mira, si t'hi fixes, no es ben sí. Bé el seu punt òptim de collita. Ah, no? És a dir, que això... Sí. Encara està una mica verd, hauria d'estar tot del color del tabaco. Ah, clar. Ben marrón. Vale. Val? Si falta una mica, per això collirem amb les arpelles. Vale. En collirem quatre per començar a menjar. Quina varietat de trumfa és això? Aquesta és àgria. Àgria. També fem canavec, la bufet, la Mona Lisa, hi ha moltes varietats. I aquí intentem sí. Recuperar llavor que se'ns adapti bé també en el temps de sembra i el temps de collita. Perquè això quan ho heu sembrat, això? Això al mes de juny. Al juny. Però a causa de la sequera s'ha sí. Retrasat molt la collita perquè van néixer tard, els hi faltava aigua. Falta aigua a la Cerdanya? Falta aigua a la Cerdanya. Aquest estiu podríem dir que sí, eh? Mare meva, doncs com anem? Exacte. T'ensenyo com funciona? Sí, perquè va, que jo... així m'ajudaràs. No, home, claro, això he vingut jo. Doncs vinga, escollim alguna mata que sigui així més madura i comencem? Vale. Vinga, som-hi. Vinga, aquí sembla que comencem a tenir patates a punt de... Això està ja sí, sec, eh? Sec, sí, no? Aquí no tireu herbicida. No, vale. Tot el cultiu és ecològic, ramaderia. Perfecte. I tot, sí, des sí. Dels anys 90, de si em fa dies, que no tirem sulfats. Bravo. Ens traguem roba abans. Ah, sí? Sí, voldrà més, em sembla que ens sobrarà. Venim a collir patates, ens venim a despullar. Exacte. A veure què hi tenim aquí. Ojo. Mira, mira-les. Ja surten les trumfes. Jo les agafo. Veus com són grogues? Una mica sí. Groguetes, doncs vol aquesta dir és l'àgria. És aquesta varietat de... per fregir. Mira, jo en faig un altre. Sí, va. Tu t'hi fixes. Veus aquí? Sí. Això vol dir que el cor de la mata està aquí. Vale. Doncs vinga, pinzellada aquí. Mira-les. Com saps que no te'n deixes alguna?
No se sap mai segur, això. Aquí ho colliu així tot a mans, això, o ho teniu... No. Quan s'ha al punt, traiem el tractor i la màquina. O sigui, he vingut massa pronta. Sí. Una macerina. Va, vinga, que aprendràs una cosa nova. Va. Les arpelles, totes per tu. Les arpelles. Quin nom més bonic per a... Ja que sí. Per a una cosa tan pesada. En força o tinc temor? Buah, mig. Molt bé. Mira, veus? Una, dos, tres. Aquestes són més minudes les meues, eh? Sí. 4 i 5. Alguna cosa queda, m'ho deixes repassar. No se'n fia de mi. Ai. Mira. Ah! Com ho sabies, aquí... que n'hi havia aquí tres? Bueno, perquè veia treure al cap una mata. Mira. Molt bé, una camarulla. Eh? Això d'aquestes petites en diguem camarulles. Camarulles, si n'ha de prendre de coses jo avui. A veure. Teresa, esmorzem o què? No, encara una mica més. Ja irem després. Un trago d'aigua, no, o algo? En sec. Els padrins abans et deia que quan començaves a beure després tenies molta set. O sigui, primer aguantem una primera toncada sense aigua. En la gana després. Em passa el mateix. Si comences a menjar, llavors, encara en tens més. Ja ho tenim quasi ple, això, eh? Vinga. Vale. Va, anem a buidar, que si no serà massa carregat. Sí. Quants quilos hi ha aquí? A veure, sospesa. Quant hi ha aquí? 15. Sí, més o menys. Ha. Molt bé, eh? Quants ne fas aquí de quilos en tota la... N'havíem fet entre 20 i 30 tonelades, però aquest any n'hi haurà menys. Ja ho tenim ple, això, eh? I qui se les menja, aquestes pataques? El consumidor majoritari són les famílies de per aquí. I com és que és tan famosa la pataca, la trumfa de la Cerdanya? Això ve dels orígens. Pensa que aquí a Cerdanya l'horta no és molt variada, tot el que s'hi pot fer. Per tant, ja ve dels padrins, sí. Era la cuina d'aprofitament. Vol dir que al rebost hi havia patates i hi havia la matança del porc i tot això. D'aquí ve el trinxat amb rosta, la col d'hivern, que era l'única cosa que aguantava l'hort, i la patata. Per això és tan famosa. Està entrant gana. Sí? Pues va, l'últim que vas i anem a dinar. Ah, vamos. Les pataques són el tubercle per excel·lència, un aliment bàsic en la nostra cuina. Les pataques són un tubercle. Això vol dir que és la part final d'una arrel on creix per acumulació de midó i aigua. Segons com es cultiva, per les característiques del sol, el clima, l'alçada, el temps de creixement, variaran les seves característiques organolèptiques i, a més, també pot variar el seu aport de nutrients. La patata aporta molt poques calories, sobre unes 73 per 100 grams. El seu component principal és el midó, que es troba entre un 70 i un 80% en l'aliment. Això també ens ho aporten els cereals i algunes hortalisses com la pastanaga. Ens aporta vitamina C i vitamines del grup B. D'entre els minerals, destacarem l'aport de potassi, fòsfor i manganès. Les pataques ens aporten hidrats de carboni de fàcil digestió. A més, no contenen gluten, com tots els tubercles, molt aconsellat per a persones celíaques. Depenent del tipus de cocció, ens aporten molt poques calories. Per això és totalment recomanable el seu consum en dietes d'aprimament i de control de pes. Si cuinem la pataca i la deixem refredar, obtindrem un midó resistent, que és un prebiòtic i serveix d'aliment per a la flora intestinal. És molt a tindre en compte en aquelles persones amb obesitat, amb diabetis tipus 2 i com a prevenció del càncer. La pataca crua resulta indigesta, per això recomanem qualsevol tipus de cocció, com bullit, al vapor, escalivat al forn, amb truites, amb guisats. Qualsevol opció ens farà gaudir d'un aliment molt nutritiu i assequible. On me portes, Teresa? Et porto en un lloc molt especial. Ah, sí? Sí. I t'he de demanar una cosa. Sí. Deixaràs que et tapi els ulls? Com que em tapes els ulls? Sí, perquè preferiria donar-te una sorpresa. És secret, l'ho puesto? Semi. Semi-secret. Tu, si em dones de dinar, me tapes els ulls o me tapes el que vulguis. Vale. Tu, menys després, la boca, que puguis dinar. Que hi hagi alguna de menjar. Una sorpresa. No se me pot portar esta xica mia. Ja veurem. Anem.
Vinga, va, que ja arribem. Sí? Sí. Fa molt de rato que caminem, trobo. Vinga. Ja estem? Sí. Ja hem arribat. Alça! I això què és, això tan bonic? Això és l'Espai Rural La Tromferia, que vincula persones i aliments. Aquí les persones venen, clar, sí. Es poden apropar al camp, collir i després venir a fer l'aperitiu. Com jo, no? Clar que sí. Va, nosaltres dinar. Va. Vinga. Anda! Que xulo! Aquí estàs tu i aquí ve la gent. La gent ve, té uns perolets, unes galladetes, poden anar al camp a collir patates i després apropar-se aquí a un espai obert que puguin fer el vermut. I això com se us va ocorrir fer-ho? Mira, per reinventar-nos, per donar una sortida viable a lo que és el cultiu simple de patates, no? Sí. I perquè la gent també conegui, perquè crec que estem en un moment que la gent també necessita saber d'on ve els aliments. Quin és l'esforç i la implicació al camp, no? Realment, quina tasca fem els pagesos. Quant temps dius que fa? Aquest és el segon any, sí. I què obriu, en cap de setmana o...? En cap de setmana i durant la collita. Claro, si no hi ha collita no obriu. O sí? Només a la tardor, que hi ha la collita de les patates, que les patates ja estan a punt. Llàstima, això l'estiu aquí es pot fer una altra cosa, eh? Jo aquí veig negoci, eh? Sí, però l'estiu saps què passa? Que nosaltres també necessitem fer altres tasques, com recollir el menjar de les vaques. Ah, ja. És menjar d'aliment. Bueno, és tot una mica, no? I no feu, no volteu així. Sempre ho feu aquí. Al a peu de camp. Del vostre vermut. Va, ja podem continuar, si vols. Doncs pues vinga, va. Teresa, que això ja està, eh? No em deixes sol. Oi, que bé, Teresa. Vinga, ara sí, eh? Ah! M'agrada molt a mi, això, eh? Sí, noi. Jo també m'hi dedicaria, eh? A què? A collir trumfes? Sí, bueno, potser més a vindre amb tu aquí a la trumferia que a collir les trumfes, però... Exacte, seria però més bona feina. Però està bé, no? T'agrada ser pagès? Molt. Sí. Ho faig d'arrel i per vocació. Ho has sigut tota la vida? No, hi ha hagut uns anys que he estat fora. Fora de la Cerdanya? Fora d'explotació familiar. Soc nascuda d'aquí al municipi de Prullans, tota la vida de pagès. I als 20 i pico vaig marxar i he estat potser 15, entre 15 i 20 anys fora. I fa uns anys vaig tornar. I per què vas tornar? Per convenciment, perquè hi havia una cosa que m'estirava aquí. La cria de la terra no la vaig poder obviar. Els teus pares eren pagesos? Són. Són pagesos? Són pagesos. I ramaders? I ramaders. Perquè feu tot una mica tot, sí, no? Sí, ho barregem tot. I els teus fills són pagesos? Quasi bé podríem dir que sí. Sí? No sé si voldran continuar. Quants fills tens? Tres. I les edats són ja per a treballar, per anar a buscar trumfes o no? El gran sí. Sí. Hi ha el gran de gairebé 18 anys, que ens ajuda, són dels puntals. Correcte. I després les nenes de 10 i 6, que m'ajuden aquí els caps de setmana i amb el que convingui. Tu ets la que has tirat endavant aquest projecte, no? Juntament amb el meu home. Molt rural, que és una mica, potser, més d'home, no més que sigui més d'home, més en els homes visiblement que en les dones, això? Visiblement, sí. Ara sembla que a través de l'associació, per exemple, de dones del món rural o altres llocs, sí. Em sembla que la dona cada vegada és més visible. Però, de totes maneres, acaba generant aquesta primera impressió a l'home, no? A la família, no?, portava el tractor, després vaig marxar a portar camions i... Bé, en un entorn sempre molt masculí, no? Sí. Que llavors t'acostumes com d'empoderar-te. No, jo faig, jo vaig, jo vinc. Jo no puc deixar de tastar aquestes... Sí, i tant, tasta. No et vull fer patir. Aquestes trumfes, perquè jo, això... Això està en oli d'oliva, eh? Oli d'oliva. Que bones! I que senzill! El futur d'això, t'agradaria que la família pogués continuar? Considero que la canalla ha de fer el que li agradi. El que sentin aquí, que ho puguin fer. Si poguessin fer el que realment senten aquí, em dono per satisfeta. Al final, la vida són etapes. Jo també he passat etapes fora. Després, quan tornes, tornes molt més convençut. Però tu sí que no vols marxar d'aquí, ja? No. Si puc, no. Ja ho tens clar. Per poc que es pugui resistir, pagesa, fins al dia que em toqui marxar. Bueno, jo menjaria unes quantes trumfes més. Pues va. Que trobo que el dia ja està fet, no? O què? Bueno, potser haurem de mirar de fer alguna cosa més, no? A la tarda. Ah, sí? Sí. Bueno, mengem trumfes i... Sí, mengem i... I després veurem. L'horta, los camps, los boscos i les muntanyes són plens de bolets, plantes, verdures i fruita que els grans elaboradors saben transformar en conserves exquisides. Voleu conèixer com elaborem conserves de la Cerdanya? Si m'acompanyeu, us ho expliqui.
L'aventura del tupí comença el 1982, jo en aquell moment encara no hi era, però va començar el 1982, després d'un estiu en què el meu pare, el Joan i la Caterina van collir una quantitat molt important de gerds. Com que van tenir una producció molt gran d'aquell estiu, doncs van decidir fer marmelada. Aquest edifici on ens trobem ara eren les antigues escoles del poble de Bor, i el 1982, a finals d'any, la meva família van decidir fer tractes per poder començar el que era el tupí de la Cerdanya com a tal, aquí on ens trobem ara. Bé, també l'empresa s'ha adaptat una mica. De dilluns a divendres ens dediquem doncs, a recollir fruita, a processar-la, a fer les marmelades, a collir bolets, etc, etc. I durant el que és el cap de setmana oferim, com la idea és, un espai de tast, un espai una mica gastronòmic. Avui estem fent marmelada de mores, que són mores de marge, diguéssim. Aquestes són de Musa, que és un poble que hi ha aquí, la Solana de Cerdanya. I bé, bàsicament nosaltres quan fem marmelada sempre fem servir doncs, mètodes tradicionals d'elaboració, no? Que al final ja veus que la indumentària és senzilla. I això el que ara estem fent és coure la mora amb els seus propis sucres i també amb sucre de canya afegit. Llavors aquí ficarem una mica de suc de llimona. El suc de llimona bàsicament el que hi aporta és l'acidesa, no? Que al final és un conservant natural i per altra banda la llimona també porta pectina que ajuda a espessir la marmelada i d'aquesta manera doncs, no hem de fer com fan grans cadenes d'elaboració de marmelades que hi afegeixen espessants artificials. I això hauria de coure, depèn una mica de la fruita, no? També, però això hauria de coure per anar bé una horeta ben bona. Després ja ho envasarem i al final ho esterilitzarem. Ja ho vam comptar, em sembla que cada pot, abans de comercialitzar-lo, el toquem amb les mans, que eren 17 vegades, em sembla. Entre que l'agafes, que l'esterilitzes, que el col·loques, que l'emplenes, que el tapes, que tornes a esterilitzar, que l'etiquetes i que l'empaquetes. Nosaltres aquí al Tupí sempre diem que fem conserves vegetals. Sobretot els dos últims anys, des del Covid ençà, hi ha hagut certa expansió de la cultura del consum del quilòmetre zero, no? Del producte de proximitat. Persones que mai a la vida s'havien preocupat de quina era la traçabilitat del menjar que cuinaven, actualment doncs, bueno, tenen cert interès, no? Que d'alguna manera coneixen la nostra història, la forma de elaborar i fer les coses, doncs que fa molts anys que ens han donat confiança i que molt fidel. Vinga, aquí. Ja estem. Ui, estaven més bones menjades que no... Sí, eh? Aquí, que hem de fer això. Prepararem una comanda. Que ja, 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 ja. Ja està preparades, no? O què? No, els triarem una mica. S'han de triar? M'ajudaràs? Sí, sí. Sí. Hem de fer, va. Triarem, sí. Ficarem les grosses i les petites les deixem aquí, que les guardarem de llavor per l'any que ve. Vale. No mos sentem? Sí, sentem-se. I aquí tenim... Oi! Les grosses aquí, eh? Les grosses i aquí. I això és gros un minut. Tu pensa, per pelat, que ve encara patata? Sí. Doncs pues vinga. Perquè jo pelo molt bé, eh? Veus? N'he pelat moltes de pataques. Teresa, tu, l'associació està de dones rurals, la coneixes? La conec, i tant. Estàs tu en alguna associació d'agricultors o no? Estic en un grup de WhatsApp de pagesos, que són els pagesos GPS. GPS, perquè aneu tots en GPS, en el tractor, no? No, és grup de pagesos sonats. Grup de pagesos sonats. Canvia una mica, el que passa que les sigles són les mateixes, què et sembla? Teniu GPS o no? Tenim vale, GPS. Correcte. I després també l'Associació Agroalimentària d'aquí la Cerdanya, sí. Que agrupa productors, restauració, comerços, elaboradors... Com t'imagines tu el futur? Com estaràs tu d'aquí 10 anys? Bueno, m'agradaria estar igual, a peu de camp, amb ramaderia i amb cultiu de patates, i que haguem pogut resistir, el que passa que estem uns anys molt crítics. Crec que és un moment molt complicat que no podem fer prospecció de futur. La pujada de costos, de com està, no? La globalització, canvi climàtic... tenim molts reptes. Ja. Yeah. Bueno, esperem que d'aquí 10 anys poguéssim tornar-nos a trobar. No? Segur. Fem tu. Esperem. Esperem que sí. Algú altre ha de resistir perquè menjar bé ho hem de fer, no? Bé, hem de menjar, sí. Per raó, xiqueta. Bueno, ja ho tenim, això, no? O què? Sí. Ja les veig totes minudes, eh? Vinga, pues, deixem-ho així. I això? Això ho acabem de buidar aquí? Paro el sac. Vinga, cuidem. Cuidadín, cuidadín.
Vale. Ja tenim això. Bueno, ja està això? Sí, lliguem. Bé, vale. I a punt, què et sembla? Perfecte. I aquest és el sac que m'emporto jo? No, això és una comanda que em vindran a buscar. Vaja. I si la feina jo ja la tinc acabada o com això? Sí. Si ho venen a buscar? Ho donarem per acabat avui, pues, què et sembla? Teresa, moltes gràcies per deixar-nos passar en tu un dia de sol a sol. I hasta la pròxima, vale? Gràcies, maco. Gràcies. Cuida't, fins aviat. Per anar cap allà baix, per aquí? Sí. Tout droit. Tout droit, diu. Tout... Segur, eh? Segur, segur. Recte seguríssim. Aquí? En el programa d'avui a la Cerdanya hem conegut productors i elaboradors que mantenen el llegat històric dels seus avantpassats tenint cura dels camps, del bestiar i de les tradicions a l'hora d'elaborar els seus productes. Al mateix temps, també pensant en el futur perquè les properes generacions puguen gaudir d'un territori ben cuidat i d'uns aliments saludables. Una vall on la gent que l'habita estima la seva terra i esta és la seva raó de ser. Per compartir amb tots aquells que hi vaiguen com era i és la vida quotidiana a la Cerdanya.